malauradament tenim encara una legislació de memòria democràtica totalment insuficient al nostre estat. Volem recordar com, a pesar de tenir una llei que se va aprovar en 2007, esta llei no té cap tipus d'efecte pràctic. Van ser nosaltres, Compromís, qui des del 2007-2017 vam iniciar en esta casa, en el Senat, una campanya a nivell de tot l'Estat que ha sigut la primera vegada que ha aconseguit retirar aquests símbols franquistes per iniciativa d'alguna institució. És a dir, el govern i les Corts Generals van aprovar una llei que després no va tenir cap tipus d'aplicació pràctica. Va ser nosaltres qui vam començar a requerir a milers i milers d'ajuntaments. I això, amb aquesta simple acció des del Senat, exigir als governs que compliren la llei, perquè ningú s'ho havia demanat, hem aconseguit que se retiren milers de simbologia franquista a tot l'Estat, a les nostres comarques, però també a la resta de l'Estat espanyol. Carrers franquistes, monuments, distincions, medalles, fills adoptius, i pensem que això demostra com ha fallat la llei, que tenia que ser un partit valencià que se dediqui a netejar l'Estat espanyol de símbols franquistes. Està clar que després s'ha avançat molt a nivell autonòmic, en algunes autonomies com en la nostra, on sí que hem dotat d'una llei de memòria democràtica, però el que volem és que hi hagi un marc general per a tot l'Estat que elimine d'una per totes aquesta simbologia, i a aquelles persones o entitats com l'Església Catòlica, que és una dels principals que no vol complir amb aquesta llei de memòria democràtica, que tinguin sancions exemplaritzants i que s'actue de manera contundent. Tenim ara un esborrany de nova llei que també sembla molt insuficients, que estem esperant que se desenvolupi la seva tramitació parlamentària, i esperem que en aquesta sí se puguen erradicar qualsevol rastre de franquisme, i qualsevol és qualsevol, des de els carrers, les plaques, les distincions, les fundacions franquistes, com la Fundació Francisco Franco o la Fundació d'Abogados Catòlicos, que al final cap és la més franquista i feixista de totes que tenim a l'Estat espanyol, i també s'hi ha posat el gran símbol franquista que tenim a l'Estat espanyol, que és la jefatura de l'Estat, no? La jefatura de l'Estat heretada de manera digital per part del franquisme. Hi ha molta feina a fer encara i estem molt contents del resultat que està donant la nostra incessant tasca per eliminar símbols franquistes. Hem perdut el compte, segurament estem parlant entre 3.000 i 4.000 símbols que hem pogut erradicar únicament per l'acció de Compromís. Anem a continuar. Des de Compromís Benicarló volem agrair la col·laboració del senador Carles Mulet per a insistir en el compliment de la Llei de Memòria Històrica, que recull l'obligació de les administracions públiques d'eliminar símbols del règim franquista. A Benicarló concretament teníem 2 plaques encara en 2 edificis que han sigut retirades. Recordar que les plaques eren un mitjà pel qual la dictadura publicitava la seva obra. La nostra ciutat ha anat creixent amb aquests símbols que es podien contemplar amb un simple cop de vista a les façanes dels edificis. El que s'ha fet ha sigut complir la llei, que diu que qualsevol referència al règim no democràtic, que va suposar repressió, tortura i assassinats, ha de ser retirada. En aquest sentit, era imprescindible eliminar aquesta simbologia que convivia amb nosaltres en els espais públics o privats i que exaltava valors, símbols o personalitats que estaven vinculades a la dictadura franquista. Això és un pas més en la reparació i dignificació de la memòria de les víctimes del franquisme, un pas més en la ruptura amb un passat d'opressió i una declaració ferma dels valors democràtics que defensa la nostra societat.